tot és gris. O és el temps, o és el teu cor tan indecís. I darrere dels vidres o és el món que es perd qui sap on dins la boira aquest món incert. Look at me, I'm as helpless as a kitten up a tree, and I feel like I'm clinging to a cloud I can't understand. L'any 1965, una jove actriu catalana rebia a l'aeroport del Prat la gran Ella Fitzgerald. Walk my way. Per primera vegada, un mite del jazz americà visitava Barcelona. Però què hi venia a fer a un país, a una nació, que no podia desempallegar-se dels tòpics hispànics? Què tenia a veure el jazz amb els toros, la mantellina i la pandereta? El jazz, aquell estil musical nascut a finals del XIX a les comunitats afroamericanes d'Estats Units. Una música amb ànima, la del treball i el dolor a les plantacions, lluny de la terra natal. Una música també amb bufera, la dels pulmons d'uns homes que se sentien per fi lliures. Acabada la guerra de secessió, res no circulava tan barat pels mercats urbans com els instruments de vent i percussió de les dissoltes bandes militars. El conflicte s'havia acabat, i aquells homes, abans esclaus, que cantaven per resar i per ofegar la pena, ara també tenien a les mans un instrument per bufar fort, per encomanar al veí la seva alegria i vitalisme. Bufarien, i tant que bufarien. De les plantacions de cotó, aquells homes se'n van endur el lament espiritual del blues. Van engalanar la seva veu despullada i la van fer entrar a la ciutat com una dama provocativa. La dama va desfilar pels carrers i es va fer amiga del ritme trepidant del tambor, del so expressiu del metall, i va començar a festejar amb el compàs sincopat. Sense adonar-se'n ningú, el blues ja s'havia convertit en ragtime, en swing, en boogie. Propagat pels mulats, els negres i els criolls, aquells nous estils van fer ballar com mai les classes populars. Els carrers, els bordells, les esglésies, les caixes dels camions convertides en sales de ball. Tot ballava a la ciutat de New Orleans. Tot i tothom ballaria aviat a moltes altres ciutats d'Amèrica. Música amb ànima, música amb bufera i música amb trempera. Diu la llegenda que una nit de 1916, en un cafè de Chicago, un veterà actor escoltava absort l'orquestra que feia furor, l'Original Dixieland Jazz Band. Ja duia unes quantes copes de més quan, de cop, un dels instrumentistes va atacar un solo. L'home va aixecar-se arrebatat, va aixecar l'ampolla, va aixecar encara més la veu
i per tota la sala va ressonar una expressió que no era gens de casa bona. Una exclamació sexista que feia referència a una altra mena de solo. Jazz it up, boy, jazz it up. Intentarem traduir-la amb un punt de contenció. Fot-li, noi, fot-li. El cas és que aquell bevedor va ser contractat per la sala per deixar anar el crit cada vespre i la paraula va acabar fent fortuna. Jazz, jazz, jazz. Va ser precisament aquella banda, la que havia posat a escena el nostre simpàtic bevedor, la que va fer el salt a Europa l'any 1919. Ens trobem a l'hipòdrom de Londres. Entre el públic, encuriosit per una nova música, hi havia el mateix rei Jordi V. Els soldats americans que havien participat a la Primera Guerra Mundial ja havien adobat abans el terreny. Però podria obrir-se camí una música tan desacomplexada entre la tibada societat victoriana d'aquella Anglaterra? Amb una expectació sense precedents, la percussió va començar a trotar a l'hipòdrom. El vent del metall va sortir d'estampida, com si fossin cavalls en plena cursa. I es diu que el públic britànic, mirant de cua d'ull a la llotja, va esperar flegmàticament la reacció del monarca. Tot d'una, aquest va deixar anar una riallada, una sola, i va aplaudir moderadament. Però n'hi va haver prou. El vistiplau estava concedit. El semàfor es posava verd per a la nova música. I va començar el viatge per totes les carreteres del vell continent. Pocs anys més tard, arribaria a Anglaterra l'orquestra de Paul Whiteman, considerat aleshores el rei del jazz. No va ser l'única. En van seguir molts més, i es van obrir sales de ball a Londres, a París, a Berlín. Sorprès per la novetat, el vell món es posava a ballar al ritme del jazz i dels diferents estils que anirien sorgint com per multiplicació cel·lular. Jazz it up, boys! Foteu-li fort! I el cas és que el fenomen tenia dues cares, perquè també el vell món va sorprendre i captivar tots els músics que hi arribaven. Marginats pel racisme de la societat americana, aquells negres que arribaven amb una nova música van començar a sentir-se còmodes a Europa. La veu va córrer per les sales i escenaris d'Amèrica, i van anar venint. El músic alemany Joachim Behrendt explicava sempre una anècdota del seu amic Duke Ellington. Un dia va rebre una carta d'un anònim ciutadà blanc. No el felicitava ni li demanava res. Bé, sí, una cosa sí que li demanava.
que se'n tornés a la selva amb la seva música tan salvatge. El duc va llegir la carta sense immutar-se. Al cap d'uns dies, l'irascible ciutadà rebia la resposta. Desgraciadament, li deia l'artista, no podria pas tornar a la selva perquè els nadius ja no comprendrien la seva música. Però sí que faria una altra cosa, anar més sovint a Europa, on també era molt ben rebut. De manera que potser haurem d'agrair a la carta d'un ciutadà racista d'Estats Units el fet que Duke Ellington vingués l'any 1969 a Barcelona per fer un memorable concert a Santa Maria del Mar. Un concert equilibrat. Tant va entusiasmar el sector dels afeccionats a la música com va escandalitzar el sector d'afeccionats a la censura. El jazz, el ragtime, el foxtrot, el charleston, el swing, tota la prolífica família del nou estil americà ja havia sonat amb força al paral·lel dels anys 20. I de la mà de les cobles també es va fer un lloc a les nits de festa i revetlla de les comarques. Catalunya ja ballava el so del metall nascut a New Orleans, el so del metall de Londres, el so del metall de París, de Berlín. Y contesta si el metal es mi ilusión el cantar siempre al son de este ritmo que en mi ser cautiva y me hace ver la vida de un Però amb la dictadura aquest so se'l va quedar a la corneta. El cant sincopat va cedir el pas a l'arenga feixista. Els cops de maluc del swing, el pas de l'oca. El brugit de la nit, el silenci de la matinada i de la por. De cop el semàfor s'havia posat vermell. Només la pandereta, les castanyoles i la música militar tenien via lliure a la terra humiliada. Jazz? Què era el jazz per a l'autoritat competent? Intoxicació estrangera, perversió, llibertinatge. Però no es poden posar portes al camp. La geografia és tossuda. Catalunya continuava a prop de França i de la modernitat. I a Andorra hi havia tantes botigues de discos. De mica en mica, aquell silenci de la por es va transformar en por al silenci. Aquella generació de músics com Lluís Rovira, Ramon Evaristo o Josep Ribalta, aquelles orquestres com La Plantación o El Casino, totes aquelles formacions que havien fet aixecar la gent dels seus seients als teatres del Paral·lel o a la sala Hot Club,
Aquell planter havia d'aixecar la veu novament, havia de rebrotar algun dia. I un dia, sí, un dia va sorgir Tete Montoliu. Beneït per Lionel Hampton, el millor pianista d'Europa, el nostre músic es va estrenar l'any 1958 al Festival de Jazz de Canes i el trampolí va fimbrejar sota els seus peus. Tete Montoliu va projectar-se amunt, molt amunt, i va posar Catalunya al mapa internacional del jazz. Darrere seu van venir altres pioners, Josep Maria Ferràs, Ricard Roda, Francesc Borrull. Es va obrir el local Jamboree, i quan va tancar el Jamboree li va agafar el relleu la Cova del Drac, i després Celeste, i el local Harlem. A Terrassa es va crear un festival de jazz, un altre a Barcelona, un altre a Tarragona. Montoliu rima amb riu. Una veritable torrentada de músics excel·lents va brollar en el terreny adobat pel pianista. Carme Canela, Albert Bové, Lluís Vidal, Ignasi Terraza, Laura Simó, Mario Rossi. Més tard, una nova fornada de músics ja va poder formar-se acadèmicament a l'Escola de Música Moderna i al Taller de Músics. Llibert Fortuny, Reinald Colom, Júlia Valle, Xavi Maureta, fins a arribar a la Big Mama, a l'Andrea Motis, la Locomotora Negra, la Vella Dixieland, dotzenes, centenars de noms i de formacions que fixen el jazz català al món. I aquella actriu catalana que esperava Ella Fitzgerald a l'aeroport. Què se n'ha fet d'aquella noia que mirava la diva del jazz amb un punt de timidesa? Tete Montoliu rima amb riu i també amb Feliu. Aquella noia apassionada pel teatre, la Núria, un dia va rebre un suggeriment per part d'uns activistes culturals. Núria, has de cantar. Cal portar els grans temes a la nostra llengua. El panorama de la música catalana havia fet un tomb espectacular. La chanson française estava entrant amb força gràcies als 16 jutges. El jazz i els seus diversos estils també. Però ningú cantava els grans temes americans en la nostra llengua. I el cas és que es tractava d'una llengua especialment idònea per versionar la música moderna. Una llengua plena de monosíl·labs i fonemes iguals que els de l'anglès. I la Núria va cantar. Caram, si va cantar. Si no fos que tu potser per aquell foc, jo ho sé, fes i perda. No et pensis que et retrouré que has estat el primer. Fes i perda. Fica't ben endins aquesta història per si un dia ve que tens memòria. Et podria dir que em fas, però no cal, si te'n fas, que em fas molt bé. Borrull, Lou Bennett, de Montoliu, Booker Ervin i d'altres músics nacionals i internacionals,
recolzada per lletristes de la talla de Josep Maria Andreu, Jaume Piques o Jordi Sarsenedes, la Feliu va iniciar una prolífica carrera. Concerts arreu del país, enregistraments i filmacions, més de 50 àlbums. El primer de tots, un single amb la peça Anirem tots cap al cel. Era l'any 1965. De mica en mica, com qui no vol la cosa, aquella noia que va anar a rebre a l'aeroport les millors estrelles del jazz del moment es va convertir en una nova estrella del panorama jazzístic català. Però alguna gent sap tenir el cap a les estrelles mentre manté els peus a terra. Aquella noia captivada per la fantasia del teatre ja s'havia passat a la música per normalitzar la paraula. I per continuar normalitzant la paraula catalana va fer també recitals, i cinema, i ràdio. Avui, 40 anys després d'aquella trobada a l'aeroport amb les estrelles, la Feliu continua ferma en el seu compromís amb la llengua, la cultura i el país. És una membre més d'Òmnium i de l'ANC. És una geganta, no solament del jazz a Catalunya, sinó també de la vida de barri i de l'activisme ciutadà. Per això a ella, com a la resta de músics que canten en la nostra llengua, li diem: foteu-li, nois, foteu-li! Blam, blam, bobby, slam, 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 hep the bobadoo bell. Body flam, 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 and hit the bobadoo bell.